Hola, em dic Cristina i tinc 15 anys. I fem quart d'ESO. Hola, em dic Carlos i tinc 15 anys. Jo em dic Maria i tinc 16 anys. Fem quart d'ESO. I ens agrada el trec de periodisme. Molt bé. Jo vaig escollir aquest trec perquè m'agrada escriure i m'agrada trobar com era la feina del periodisme, a veure si m'agrada. I jo el vaig escollir perquè m'agrada buscar informació, elaborar reportatges i tot el que té a veure amb el periodisme. Hem après a elaborar un reportatge, col·laborar amb els nostres companys. Hem millorat l'ortografia, la manera d'escriure i com buscar informació. Crec que crítiques, tant com de llibres, com de pel·lícules, notícies, reportatges, vídeos, fotografies... He après a treballar en grup i a buscar millor la informació. A mi m'agrada molt perquè les classes em siguin molt. A mi m'agradaria dedicar-me a mi. Però jo, en canvi, no, perquè tinc altres idees. M'agrada molt perquè m'agrada molt. A nosaltres, el que més ens agrada... És el que és. Ser un periodista. Per què hem de fer de periodistes?